Hola, molt bones a tots, benvinguts al nou episodi del Nudlog, de Nintendo Hype. Tal com en l'últim episodi vaig dir, per què això no funciona? Ah, sí, ja està. Vale, com vaig dir, pues, seria Centro Pokémon i anar al gimnàs. Però abans d'anar al gimnàs, vull... No, va. Primer al gimnàs, que és el que vam dir, el que vaig dir. Em donaves un objecte? Una aigua o algo? Vale. Amunt! Sóc jo o s'ha quedat... O sigui, la imatge es veu una miqueta rara. Sí, no? Bé, és igual. Som-hi! Ens hem ficat a cosa davant. Vinga, que pujaràs uns quants nivells, ara. Me despido. Davant cosa! Que grunyia, eh? Que hòsties. Tira pa allà, hombre! Oh! Què ha sido eso? Què ha sido eso? Per favor. Sí senyor, l'he mal carregat. Nivell 12. Pim-pirim, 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 pim-pirim. Següent. Podria anar per aquí, no? Iiii, no va. No va fer la bogeria del dia. Tarat! Ei, vinc de dalt, acabo de lluitar contra el teu líder i he guanyat. Imbatibles, imbatibles. Ja veuràs si és imbatible. Cas un bloc superdre. Toma, lanzarrocas. Sí, seguir luchando, hombre, por favor. Toma, lanzarrocas. Ataque arena. Ataque arena. Fuera. ¡Pum! Y se movió. Pum, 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 pum. Molt bé, doncs ara el líder, ara sí. Va, anem a fer la tradició. Ja, ja, ja. Guarda quan et doni la gana. No! Heu vist la meva targeta, no! Cuidado, no permitirás que se burlen de ellos. Uf. Líder Pegaso. Date gracia porque Pegaso es un caballo volador. Sorralo. Aunque no me fue un sorralo, yo tiro una piedra al cap. Ojo por ojo. Deixa de ser sordes, tu, més que una miqueta més gran. El nivell 13! Límit! Oh, Pidgeotto! Tornado! Ai, quin mal! Ai! Ai! Ai, que m'agafa algú! Adéu! És veritat, que ara li farà... Ah, a veure, respiro. Ara sí que et mato, amb el loc.
ha fallado. Fa respiro dos cops? Bueno, jo també ho hagués fet. Collons! No, si ara tothom s'haurà fet la primera medalla en 3 segons i ara de mi m'està tot el rato fotent respiro. Escolta, això... Aviam. Si us plau, aigua de Viladrau, què és això? Com doni a fer un altre respiro? Aviam, però què collons? No sé si riure o plorar. Però què és això, tio? Acabo de tenir un bucle temporal. Però, oye? Però, escolta... Aviam, anem a trencar el bucle. Però, aviam... Ai, per favor... No entenc res. Ai... Algú... El fòssil Hèlix m'està... S'està divertint amb mi, eh? Ara falla... I torna a fer respiro? És que... El respiro et donaré jo, ja. Cau l'hòstia, ja. Ara, doncs ja he tornat a entrar en el bucle. Collons! Doncs m'he polit els d'esto. Jo flipo. Flipo. Aviam, anem a fer una cosa per assegurar... Més que res per assegurar-nos, vale? Més que res és... Noto una certa pressió darrere, un alè, i és una miqueta fred i no... Em fa cosa. Mira, Pidgeotto. Foda't el respiro per anar... Uf! Quants papers té el respiro, per favor, que se'ls mengi ja? I ara, quan estigui a punt de matar-lo, li donarà la superpoció. I tornarem altre cop a... Va, de roques. Ara almenys no ha fet el respiro. Aviam, que estem sota límits. Oh, ja està! Oye, oh! Per favor... Tenir més mala sort, eh? És que... Ja està, o sigui, és que... El vídeo que fotran a Nintenhype dels fallos, més del 50% seran fallos meus. Sí, vull la medalla. I me'n vull anar d'aquí. Sí. MT-51. Mira, és que de tanta manera que li tinc el respiro és que sóc capaç de tirar d'MT. Sí, ja està? Molt bé, vinga, va, som-hi. Eo! Amics, on de... Fora d'aquí. Eri, professor Elm! Sí, el meu ou... Necessito que els agafis. I ara per què truco a la mama? No, no he vist la torre. No va ahorrar.
Bueno, sí, mala meva. Vale, centro Pokémon. I ara anirem a les ruïnes Alpha a resoldre, a acabar de resoldre un dels puzzles que ningú d'aquí l'ha fet. Oh, estic veient un avió per la finestra. Ostres, a ningú li interessa això. Vale, vale. I aquí no tenim res més a fer, no? Pues adeu. Un Banguri! Pum. Una taronja. He agafat una taronja. Ai, li hem d'ensenyar el membrillo aquest del... a un científico d'aquí, al Unown. No, al Unown no, al Missigno. Titori-tori, titori-tori. Aviam, aquí ficava Uida, ho veieu? Uida. Doncs... bolsa... cuerda Uida, usar. Bla. Pum. Oh! Què ha sido eso? Una palla aranja. Aquests objectes són bàsics perquè és molt fàcil de fer. Una Meloc. Un polvo curación. I un polvo energia. Adeu, Andreu! Nuestro clan... trajo aquí unas palabras. Nuestro clan trajo aquí unas palabras. Oh, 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 oh. ¿Qué será eso? ¡Qué misteri! Y no, si os esteu preguntando, no, no he... al fer això no os deixen anar més unouns. Els unouns només surten quan fas els puzzles. Lo que pasa es que no em trobaré molts unouns. ¡Hostias! Ah, no, clar, que es podrà. Hola, un nou. Mira, per pujar a nivell, eh? Un lanzarroques aquí. Blas! Bien, a nivell 14. Hòstia, ara no sé quin és el límit. Aquest fàcil perquè és un... quin Pokémon salvatge serà? Un 1-1. Adéu. Oh! Ui, ja m'està fent il·lusions, ja. Una Jota. Ahir, entrenant, em va sortir una E del meu nom. I dic, oh, llàstima que no l'hagués capturat. Bueno, el seu mateix Pokémon? No, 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 no és el mateix Pokémon. Mai diguis que són, dos Pokémon són iguals. Excepte que l'hagis clonat. Vale, doncs ja està, veus? Ja podem anar, ja podem marxar cap on hem... cap on teníem que anar. Ruta 32. Tu, què passa? Ai, és veritat, el huevo, que sóc tonto. Ding dong. Pedre alguien. Mover Pokémon. Anem a moure. Ui, aquí hem de Pokémon, anem a moure. Aquí movem. Va, veurem l'inicial de moment, vale? L'inicial ja el deixarem aquí. I ja està. Andando! M'encanta la banda sonora. Hola, què tal?
sí. Que sí, que sí. Molt bé, estupendo, va, som-hi. Oi, oh, ara la senyora aquesta. Tranquil·la, que ja aniré per tu després. A Ciutat de Tiris aniré per tu. Bueno, aquí a Pokémon, mira, vas pel carrer, surts de la tenda i de cop i volta et ve una geisha, i et diu que los huevos son muy importantes, que... i que l'has de cuidar amb carinyo. Dic, vale. I se'n va, dic, bueno, pues, adiós, muy buenas. Anem a deixar un Pokémon, però no és un Pokémon, és un huevo. Anem a deixar els morts. Pla! Pokémon... Ai. Fa gràcia el... com ha anat canviant el sistema de... que han anat fent el, bueno, el sistema del PC del... dels jocs de Pokémon, perquè a la primera, el rojo i azul, amarillo i verde, per canviar de PC, de PC, bueno, canviar la caja, tenies que sortir al menú del PC i ficar canviar caja, i tenies que guardar cada cop que feies el canvi de caja, i era una putada anar... quan tenies molts Pokémon tenies que anar a canviar, i dir, hòstia, aquest no sé... Ah, pensava que no em deixava passar. Molt bé, estupendo. Aquí és el Pokémon de ruta? No, aquell Pokémon de ruta ja l'he agafat, no? Sí. Sí, sí. Aquí ja l'he agafat, o sigui, d'aquí surti el que surti, no els pot capturar. Ui, sí, això. No, crec que m'estalviaré als entrenadors per... fotre-li's pallissa. Ai! Ai, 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 m'has vist. Ui, ui. Joven Aldo s'ha carrat. Ratata. Vaig esclafar. Ratata. Un lanzarroques. Traurà dos. Un! Mira, un! M'has tret. Quan és que li doblo el nivell, quasi. Adéu! I se murió. Sí, per què no? Bueno, lanzarroques mateix. Bomba! Xau, xau. Veus? La satisfacció de lluites contra un entrenador i guanyes, la satisfacció que dona això. I no morir. Nope. Uf, un objecte. Anem a poc. Ui! Ai, no heu tallat l'escena. Oh, la Ratata! Adeu, Ratata! Repelente! Mira, poder utilitzar un repelente per tot. Per no evitar els Pokémon. Okis! Pues estic per utilitzar el repelente. No, el repelente. Utilitzo aquest repelente o no? No, no, aquí no, aquí no. Torno enrere! Oh! Oh, un mare! Oh, la mare! Passo. No, és que no, ara no lluitarem salvatges, jo, ara. Lluitarem només contra entrenadors. Hola, tu! Mira, que et fotré una pallissa. No, no. Me fico un Pokémon xachi. Fico el Mawuppet? No, la cosa. Deixaré la cosa i arreglar. Tin tin tiri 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 t
Cervera! Hola, Nidoran! Toma, Ferroques! Adéu! Oh! Toma, Ferroques! Fora d'aquí, hombre! Era l'Easy. No! No, no te'l vull donar ara. Vaig per aquí? No, aniré per aquí. Hola! El magnetotren, el vull agafar ja, el vull agafar i anar a canto! O vaig? No, per aquí no. Sí, no, vaig per aquí. Sí, no, sí. Va, aniré, vaig per aquí. Ahí va! He passat del que ha dit, directament. Campista rodant. Oh, mira el macho. Aquí, si hem de fer crits... la cosa s'emporta al trofeu. Up! Ho acabem. Vaya sustaco m'he emportat. Meu mal que es du aquesta pedra. Altre cop igual. Mira, a la punteta. Corre! Oh! Un... Hopi! Hola, Hopi! Picotazo venenoso amb el pin i arreant. Segur, té síntesis. Toma, picotazo! Oh, està clar que estic al 10. No estic al 14. Vaya por Dios. Tio, aviam, un altre cop igual? Tio, en sèrio? Passa picadura. Que ara què vol ser, un Magikarp? Mira, ja venen les ambulàncies a buscar-te perquè estàs mort ja. Mira, quasi. Tornin ambulàncies que no s'ha mort encara. No, si té sis altre cop, no, home. Els combats són eterns, o així. Magnitud. Sí, home, clar que has oblidat un. Defensa, ja està prou a aquest d'esto. Magnitud. Ja provarem magnitud més endavant. Ara el que he de ficar, perquè és que si no puja massa de nivell. Ep, ai. Ficarem el... Ah, em fa mandra anar per aquell objecte. També em fa mandra anar... No, va, és que... Oh, recurrente. Oh, que estic fent tot un proasso. Vaya por Dios. Oh, un Wubat. Hipnosis y el parele un huetazo.
Faré un... Está dormido como un tronco. Hosti. Aunque segurament m'hauré d'enfrontar al Sudogudo. El Sudogudo, pels que no sapigueu, és un Pokémon que és com un arbre. Vale, bueno, és un arbre a plantes, tipus bonsai. Pues sí, quan el dormi, serà un Sudogudo, està dormido com un tronco. Perquè és un tronc. Paralito y le falta unas cuantas nanas. Ay, pistola agua. Ay, qué mal. Ay, ay. Ay, para entrar. Látigo, látigo. Defensa de bajo. Solo encuentrando. Y ahora cambio. Si no son tres, es real. Un látigo cepa, un. Jaja, para dictar. Ha hecho un. Creías que podías ganar. Partusta se acaba tal Nuzlocke. Allá maquilla algo interesante. No, están los señores pescadores. Vale, aquella es moga que no voldrá lluita. ¡Hola! Vinga, va, tinc temps per fer-me la cova i acabar el vídeo. Sí, vuelve cuando quieras, adeu. Ah, aquell és el de la... d'esto, vale. No. Ah, pensa que hi havia un objecte aquí. Deixa'm passar. A l'altra banda. Anem a fer... bolsa... no? Gol per roca. Sí, anem a fer una roca, sí. I la hi ensenyaré, eh? Aquí l'ensenyo. Oh, li puc ensenyar el meu cupe, però li ensenyo el meu cupe. Sí. Un moment, te deu olvidar. Volàtil. Sí, adeu-siau. Uf, McWhopper, golpe roca. McWhopper, golpe roca. Sí. Patapum, pim pum. Oh, una campana concha. Tiro, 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 tiro. Aviam, atenció, primer Pokémon de ruta que serà un... serà un... serà un... pues no serà res. Mira la sorpresa la que m'he portat jo, cap Pokémon. Hola, Onix. Ui, a nivell 11, eh. Faré un Hipnosis. Onix está dormido como un tronco. No, está dormido como una piedra. No le fan res. ¿Sabes qué tic? ¡Andaban, McWhopper! Has fallat. Oh! És que li trec poc, no? Va, pues té l'aigua. Oh, malament, malament. I ara...
ara et canvio perquè has baixat massa de... LOL! Vaya nata, li he fotut! Ja pots pujar a nivell, ja! Maldición! Vale, fa rencor que si... Si... Vai, vai, no em té molta utilitat, rencor, la veritat. Però bueno, li vas traient els pepes als Pokémons, però res més. Ah, clar que victoria aplastante. Bueno, va, continuem. Primer Pokémon de ruta que serà un... El primer Pokémon de ruta serà un... Pues de moment no serà res. Em faré, o sigui, seré capaç de fer-me tota la cova sense trobar-me un puto Pokémon salvatge? Ai, per favor... És Interrogante. Que guai, no m'havia donat compte que estava interrogant això. El 4, i on vas amb un el 4? Tira-la al mar. Hòstia, llavors, totes les pedres que estan sota el mar són Geoduts i Gravelers i Golems que van caure i es van morir? Hola, nen! No vull canviar. Geodut. Endavant, Mount Weber, fes pistola aigua. O al Brock li faré un plas-plas! Com aquest, si encara està viu, li faré un tra-pla-plas! No vull canviar. Sanjay. Bien, nivell 10 ja. Vale, primer Pokémon de ruta serà un... Primer Pokémon de ruta serà un... Un Sandriu! Sandriu... Oh, ja sé quin nom ficar-li. Pues mira, saps què et faré? Et faré un lengüetazo. Nen. Haha, no m'afecta. Toma, i paralitzat. Hòstia, no, bueno, està paralitzat. Jo el volia dormir, però bueno. Aplicat. Bueno, jo crec que ja està per capturar, no? Què vols? Va, amb una Super Ball. Ahí ve. Ve, a dalt, allà, baix, a dreta i esquerra. Sí, senyor. A costat, surti un salvatge, que no em dena. Sí. Li ficaré... On està aquí? Li ficaré... Xabal... No! Xabalma! Ale! Oh, s'ha anat directament a la reserva. Guai. Vale, doncs ja està. Primer Pokémon de ruta fora. Passo. Hola, aquest... Anem a fer un truc de la mandruc. Pum! T'he esquivat, nyaca-nyaca. Hola, Geodude, què tal, com estàs? No tinc res de psíquico, bueno, és igual. Pues adéu. Ja entrenaré al Pozo Slow. Vai, o sigui, m'he estat mitja cova que no sortia Pokémons i ara surten tots? Clar, ara surten tots els que... Bé.
No, bolsa no. Muy bien. ¡Ataque! ¡Oh! ¡Estás un loya tot! ¡Corre, corre, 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 corre! ¡Adeu, Andreu! Vale, Sawen, Pokémon de ruta. Pom. Bon curi rosa, que l'amor s'hi posa. Pom. I què faig aquí? Agafo el primer Pokémon de ruta aquí? O li faig un... li foto un cabezazo? Sí, pues endavant! Pues bé, Pokémon de ruta! Un Hopi! Me'l podia ficar, perquè la gent que diu que el Hopi és una merda, me'l podia ficar per... per si que ja veu que hi ha unes quantes boques. No, el capturaré i el deixaré que es mori al PC. No, ja comencem. Paralitzat, sí senyor. I la picadura. Què passa amb salpicadura? Un Pokémon que tingui salpicadura no és un Pokémon. Ah, i jo fent l'hipnosi quan està paralitzat. Fantàstic. Ai... Pokéball... Ni apreté la A i la B. Ai, que bonic. Sí. El diré... Com el diré? Mira, el diré Moniato. On està la Wookie? El Moniato. Moniato. No va, la Tegrestal. Vale, pues ja està. Cap amunt. Pueblo Azalea. Ja estem a Pueblo Azalea. Sí, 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 ja sabem que el Team Rocket ha tornat, que està més bonic que mai i està buscant el seu líder. Molt bonic, molt bonic. Apa, adeu, Andreu! Molt bé, nanos, doncs deixaré que l'episodi i el penjaré rapidet perquè no us perdeu res i crec que continuaré gravant per fer el següent també. Molt bé, fantàstic. Vuelvo cuando quieras. Molt bé, nanos, doncs fins aquí el vídeo d'avui. Ens veiem en el pròxim i fins un altre.